moció per proposar que l'Ajuntament de Rubí contracti un servei de recollida i reciclatge de CDs i DVDs. Perquè, m'entengueu, els CDs i DVDs actualment, excepte alguns municipis i empreses que s'han posat les piles en aquest sentit, a la majoria, per la majoria de portals, no es reciclen i van directament a rebuig. En el cas de Rubí, per tant, els nostres CDs i DVDs utilitzats i caducats, diguem, perquè ja no ens serveixen, perquè s'han espatllat o pel que sigui, se'n van a un abocador. Els CDs i DVDs, no estem parlant d'una quantitat petitona, sinó que s'estan produint 36.000 milions de CDs i DVDs d'aquest tipus al món, 390 milions a Espanya. No són tòxics, però es calcula que triguen uns 5.000 anys a desfer-se, degradar-se. Per tant, estem deixant un residu totalment insostenible sense un tractament. I es pot tractar. I, a més, el seu tractament dona un material de molta qualitat, que és el plàstic amb què està fet el CD i el DVD, que no serveix per tornar a fer CDs i DVDs perquè ha de ser molt pur per poder fer això, però sí serveix per fer alguns elements dels cotxes, serveix per fer muntures d'ulleres, serveix per fer mobiliari urbà fins i tot, serveix per fer diverses peces de plàstic que necessiten molta resistència i una certa flexibilitat. Necessitem a l'Ajuntament de Rubí a que avaluï l'oferta que hi ha al mercat. Nosaltres només en coneixem una i de fet li hem traspassat a l'equip de govern tota la informació que tenim sobre aquesta, d'avaluir les ofertes que hi hagin al mercat i que contractin un servei de punts de recollida de CDs i DVDs a la ciutat que proposem que siguin a les instal·lacions municipals i que, per tant, doncs, amb aquest servei es recullin aquests CDs i DVDs i es reciclin, reutilitzin i, per tant, doncs, deixem de ser una ciutat contaminadora en aquest sentit, com a mínim, en aquest petit sentit, com és el dels CDs i DVDs, però important. I, evidentment, que això vagi lligat a una campanya d'explicació al ciutadà, de conscienciació, d'explicació on estan aquests punts i una campanya també als empresaris perquè, si volen, individualment, com a empresaris, contractin també aquest servei per la seva pròpia empresa, posar un punt de recollida i reciclatge.